Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de Gravedown. És un joc estrany que no coneixia fins que l'he obert, per tant, ja em direu què us està semblant. De moment és... sóc un cura que té problemes amb els nens. Mal dit així, és un pèl així, però és tal qual. Acabo de fer baixar, no sé, una espècie d'aigua, aspecte de sang que hi havia aquí. Ja, encara hi ha un parell de portes obertes, però... Hi ha alguna també que s'ha obert, com aquesta. Val, és una espècie d'església, casa amb cura i inclòs i tot ple de sang, i és del Nadal també. És una barreja un pèl estranya, però hi ha textures super currades que molen molt, com aquesta, per exemple, o aquest puto arbre d'aquí que mola molt. Són coses que molen d'aquest joc. Pues que no What is this? Oh shit. Ah, d'acord. Who you wanna call? Ghostbusters! Ten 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 ten. És tal qual, crec. Ha sortit el Babetes per aquí. Dient que vol pastissos, no pas flors i plats. Tot i que l'aspecte mola, l'aspecte general del joc. Mira, qualsevol persona normal i corrent té un taüt a casa. Ai va. Perdó. Perdó, fantasma. Mala mal. Ei, podríem fotre un joc de futbol que sigui això. És com un billar en 3D. Hòstia, el puto cap, tio, de Jesucrist aquí amb sang. Hola. S'ha acabat la diversió. Perdoneu, no ho sabia que passaria això. Això, trobo objectes i els poso. Do you remember how we met? 6 years ago, at an exhibition of paintings depicting St. Francis. I was in mourning at the time. You noticed me. You approached me, seeing that I was upset and dressed in black. You, a stranger, approached me in an art gallery and comforted me. Who would have done that? I started crying. You wiped my tears away with a white handkerchief. That what? I felt something I could not describe. I was in love for the first time. You told me that you lived your life in vain until the day you discovered God. Wounded as I was, I fell prey to love. But I never thought you'd put your love for God above me. I still love you. But it doesn't matter anymore. Molt bé, noi. Espero una oportunitat de la teva vida. Hòstia santa, un... Oh, un porc. Jo i un... Hòstia, el que... Hi ha un fantasma al costat d'un porc dibuixat, i em sorprèn més el porc que el fantasma. Són coses de jugar massa a videojocs de terror. Suposo que la intenció del joc és que vagi cap aquí. I jo faré cas. Déu és mort. La realitat és només sobre el món material. I coses en llatí. Hòstia puta. You're a shit. No sé si et vull seguir criu de merda, però la intenció és saber què ha passat amb els nens de merda. Aviam. Fantàstic, la porta que faltava. Molt bé. Puto nen. Hòstia santa. Va, suposo que entro al món del criu aquest. David, if you don't show yourself, the entire village will see me off to the gallows. Grown-ups never understand anything by themselves, and it is tiresome for children to be always and forever explaining things to them. Listen, I want to give my mother a flower.
But the flower is dead. Can you bring it to life? És curiós, eh? Bé, recordeu que aquí havia aconseguit una peça a la primera part. Justament aquesta, falta aquesta. I faltarà fer tot això encara. Per tant, ja joc per l'estona, crec. Pensava que seria un joc curtet, però sembla que serà bastant llarg. Això sempre està bé, perquè... Bé, el tema dels ocells mola, bastant. I aquesta part sembla d'exploració. Sembla que hi hagi foc, no ho sé, eh? Realment, és un joc desconegut, com us he dit al primer episodi, però que conté una bellesa especial, almenys vist en directe, o sigui, en directe, ja m'enteneu, a través del joc. Té una bellesa especial, té molts detalls, té moltes textures, que hi ha algunes que són xules. Evidentment no és un joc AAA, sinó que, bueno, entenc que és un joc segurament indie. Però que té moltes coses xules i idees que són bones. No és un joc de terror normal i corrent, sinó que s'ha fet de detalls que transporten a una atmosfera que, si bé tot el que rodeja Déu i l'església i demés ja et sona conegut, però aquí crec que és un pèl més enllà. Hi ha moltes escenografies. Those icons look exactly like the floating ones from the shore. Queda tu, val, ja està. Have I really lost my soul? I don't think so. Long is the way and hard that out of hell leads up to light. It appears to be an Eastern European language. Go towards the heavens and lay beside the Creator. It is from the Lamentations of Christ. No sembla gaire europeu, no sé, però bueno, europeu sí, i anglès també, saps? Un cercle de pedres i flames. On, ja que està tot escrit. És meravellós. Per on anava? Per aquí? Sí, val. Seguim, va. Anastasis. In Greek, it means resurrection. Okay. In thy light, we see the light. Of course, we are blind. Though seeing, we do not see. Though hearing, we do not hear. Blind, blind, blind. It means the love of God. The love of God, ue palito. Eternal wisdom. Molt bé. Això és molt interessant. Aquí hi ha un rostre d'algú. Canonades, un mussol, una porta. Estic a prop de la figura, crec. No m'ho esperava, això, veus? Stranger broke the flow of the holy tears. He was an ignorant. He ran from truth, but he fell into a dark sleep. He took the missing element with him. He's buried somewhere around. D'acord. Perfecte. Sí, però jo vull... Something missing here. A stranger broke the flow of the holy tears. He was an ignorant. He ran from truth, but he fell into a dark sleep. He took the missing element with him. He's buried somewhere around. Val, està enterrat per algun lloc. No sé exactament què és el que m'ha de donar la idea. Alguna frase que he vist per aquí? Alguna cosa visual? Alguna cosa sobre la saviesa? Mira, aquí dalt sembla que hi hagi alguna cosa que m'he deixat, evidentment. Ah, this blasted steam! Oh, shit.
Em me la suda perquè no tinc vida en aquest joc. Entenc que no em deixaran passar per allà. Hola. Veus, són coses... Aquesta imatge és xula. Sí. Estic caminant sobre l'aigua com si fos Déu, a través d'imatges de Déu. Per anar cap a un lloc amb la imatge de la Mare de Déu. Amb un bitxo aquí de brillant. Hola, tu. Que marxa, evidentment. Però m'ha conduït cap aquí, justament. It appears to be the tomb of the ignorant man David was telling me about. Ok, d'acord. Estic desenterrant algú, no sé si això entra dins del contracte de cura. Crec que era justament el contrari, però... Foli fort, noi. Que tens espectadors, va. Molt bé, jo segueixo, eh? Guai. No és res, una vegada... Què és això? Cabreta. Segueixo la cabreta? No, crec que va al seu rotllo, la cabreta. Bé, doncs res, tirem cap aquí. Ja hi ha un tio allà. David, és això tu? No, és Alexander. Qui és Alexander? He's my brother. I don't want to speak about him right now. Some memories bring back pain. Okay, d'acord. Sí, però no és cap aquí que vull anar, és cap aquí. Perquè entenc que la cosa que he agafat... Espera, eh? No sé si m'ha ajudat gaire això. En comptes de perdre per un lloc, perd per l'altre. Fantàstic. Però potser aquest nen em porta cap aquí dalt, em puc agafar la peça que em falta. Val. És molt bona imatge. Molt, molt, molt bona imatge. Però vaja, he pensat aviam en què faig amb la meva vida, perquè encara falta un tros de puzzle de trencaclosques per resoldre, crec. O potser només havia d'inflar aquesta flor. Veurem què és el que he de fer aquí, perquè no ho entenc encara. La porta encara no ha obert, crec. Espera, m'he quedat amb una canonada de merda. Jo m'he marxat d'aquí ja. Encara no. Potser que vagi cap aquí, aviam si... Això deu ser un mur. Un mur invisible, efectivi wonder. Mussol, ajuda'm. Més d'una llàgrima és tot el que volem. Crec que més a més aquí Winter Night, però... No sé si és un puzzle o és aleatori. No vivo, no vivo, tio.
tornaré a anar. Clar, en principi molt abans, o molt abans. Perquè, el, no sé, he de seguir pistes. Ara exactament no sé què he de fer. Estic mig perdut. Que no hi ha res. Aviam. Aquí ploren, ja. Allà diu, és una llàgrima que volem, aquí. I really love to play such types of games with you. You're a bit boring as all the adults, but you will get used to it, in time. Yet, I don't understand. M'encanta el cafè i la casa estava decorada del Nadal, però a part d'això no té cap més sentit. Crec, eh? S'obre la porta, per tant me la bufa el resultat. Segurament puc creuar ja i veure què hi ha més enllà. Però està ben plantejat, no sé, és guai. És per parts, mira, per fascicles, està bé. Passarem a la següent zona, crec. Bueno, serà tornar a baix un altre cop. Oh, potser no. Val, és una bogeria. Hi ha un mirall aquí dalt. És una construcció per fuckers, una mica. Tret de la sang seria més psicòpata, però... Bueno, aquest tren està preparat per portar-nos a l'infern. I aquesta estora també mola molt. Aquesta estora, l'estufa, home. La decoració mola, no em direu que no, eh? Està superbé. We both know that I am not guilty. No tinc clar. Veus visions per tot arreu, col·lega. I can't believe someone destroyed this precious book just to hide a key inside. Va, és la clau per sortir d'aquí. O la clau per... No sé, he vist abans un... Aquí, per la creu aquesta. Estic un baúl. No me compraria, però tinc ganes de tenir un baúl d'aquests. Sí, així no, un baúl en plan... Serà un plan antic. Però això és molt fager, eh? Bueno, si no fos per la sang allà per tot arreu. I tal. Està un pèl al revés, la creu aquesta. This is madness. I can't even see my reflection in the mirror. Could this be real? Who knows? Only those children that you've killed. Oh. Yes. Alguna cosa diu aquí. Però mola molt la barreja entre Deus, Satan... Mola bastant, com si fos una espècie de... Potser realment tinc pinta d'assassí, eh? Però bueno, això s'arregla ràpid. Ja està, no tinc pinta de ser així. Oh, God. Do I really have to relive these events? I must prepare myself, then. Ah, I must get my rosary and my stole, the Roman ritual, and the holy ja ho tinc. Water. Ho tinc. Oh, God. Do I really have to relive hòstia, these events? I must prepare myself, then. I must get my rosary and my stole, the Roman ritual, and the holy water. Doncs em falta una cosa, no sé què exactament em falta, però... Si trepitjo aquest... Aquest tren passa alguna cosa, o...? My stole. Ah, aquí ho tinc. Faltava això només, eh? Doncs res, estic preparat per complir amb els... el tema. Però... Companys, companyes... Portem 20 minuts de vídeo, per tant...
amb aquesta imatge acabarem l'episodi. I llavors, si us està molant el tema, compartiu el vídeo, això m'agrada més maco. Deixeu comentaris, m'ho direu molt per deixar aquí l'episodi. Però fins una altra. Adeu.